que bàsicament, encara que això apareix aquí amb tres inputs importants, realment tot es basa en la incorporació d'un primer paràmetre, i és un diferencial de midament. És a dir, és un diferencial de producció esperada d'acord amb qualsevol esdeveniment que es produeixi a obra. Això dona lloc, evidentment, a facilitar l'avaluació ja d'entrada, abans de que es produeixi obra, de la implicació i de la importància d'aquesta incidència, i a més ens permet una cosa molt important, que és que tota aquella gent que intervé en la gestió de l'obra ja tingui molt present ara, si no es canvien les coses, quin és l'horitzó final de liquidació econòmica de l'obra i, per tant, les desviacions. Bé, les aportacions i avantatges bàsicament són les que ens havíem centrat en els objectius. Per tant, és una metodologia, una petita modificació que és aprofitable per tota l'administració pública encarregada de gestionar i supervisar l'obra. És d'aplicabilitat absoluta, no solament a l'obra pública, sinó també a l'obra privada, i tant a l'obra d'edificació com a l'obra civil. És terriblement senzilla i flexible, té possibilitats, evidentment, de representar-se gràficament, com ara veureu, el comportament de l'execució de l'obra, permet l'avaluació immediata i completa de la desviació des del moment que es produeix o que es pensa que es pot produir, possibilita el que hem estat reclamant molts de nosaltres, que és la sintetització de la informació ingent que es genera a l'entorn de l'obra per tenir una visió completa de quin és el seu comportament econòmic i el seu compliment temporal. Representa un avançament significatiu del temps en quant a la presa de decisions. La gent, l'administració i els tècnics disposaran de molt més temps per poder actuar i corregir aquestes desviacions si és que realment hi ha alguna possibilitat, i també permet la producció necessària per complir sempre els terminis d'obra que havien estat prèviament fixats. Per últim, també possibilita una cosa molt important, i és conèixer i també després analitzar les causes de desviació econòmica que poden presentar les liquidacions d'obra. I la segona part la deixo a la meva companya, Esther Gifre. Bé, aquesta... Hola, sí? Bé, d'acord, jo us he explicat una mica la part, diríem, més pràctica, més aplicada, no? És dir, una vegada doncs, s'ha introduït la informació, s'ha integrat aquesta informació de caràcter econòmic que s'evidencia durant l'execució, s'integra en els models, en el model que s'ha proposat de seguiment i control, aquest model actiu, doncs a partir d'aquí som capaços d'extreure tota una sèrie de magnituds i d'indicadors, ja siguin desviacions o índexs, que permeten analitzar quin és el comportament de l'avançament de l'obra en termes tant de caràcter econòmic com temporal. En aquest cas concret tenim una taula de valors d'un escenari en concret i d'una projecció de l'obra en uns períodes en la que les magnituds que obtenim i que són valors que extraiem del model de seguiment són, evidentment, el que seria la planificació inicial de l'objectiu de cost, evidentment, del que serien les relacions valorades, que és la producció real executada i aprovada, són el que anomenem les certificacions d'obra, aquests valors són coneguts, i afegim un nou valor, que és el que aporta el nostre model, que en aquest cas és aquesta estimació, aquesta projecció de l'horitzó de liquidació. És a dir, aquesta anticipació, segons el que està succeint, segons la realitat del que succeeix en el moment en què es produeix en el control, anticipem quin pot ser el cost de tancament de liquidació d'aquesta operació. En aquest cas concret veiem que ja en el període 3 som capaços d'avançar el que acabarà costant l'obra. Finalment, aquesta integració de la informació en cada moment facilita aquest avançament en el coneixement del comportament de l'obra. En quant a el que seria, entenem que una de les eines que té un gran potencial és de transmissió de la informació, són les gràfiques, la representació gràfica del comportament en l'avaluació, en l'evolució de l'avançament de l'obra. En aquest cas, fixeu-vos que tenim tres magnituds, bé, no m'entretinc molt perquè crec que estem fora de temps, per tant,
important la representació dels valors perquè facilita molt la interpretació dels resultats. Desviacions de caràcter econòmic, de caràcter temporal, per tant anticipem que l'obra durarà més del que estava previst, per tant podem prendre accions, mesures per arranjar aquesta situació. Finalment, el quadre de comandament, que seria aquest model d'informe que permet transmetre la informació d'una forma, diríem, senzilla, ràpida i que sigui interpretable per aquells operadors que no coneixen molt bé aquestes eines. Per tant, transmetem informació de l'estat de l'obra i de l'import de liquidació. A part de la representació dels valors de la taula, adjuntem en aquest quadre de comandament la representació gràfica i jo crec que molt important una aportació que és la representació del comportament de la desviació econòmica classificada segons el marc legal vigent, en temes de, en aquest cas, contractació d'obra pública. I finalment un resum de com s'han distribuït aquestes desviacions segons les tipologies classificades. Bé, conclusions. Crec que és una mica redundant, ell ho ha comentat, en tot cas creiem que és molt oportú replantejar-se els sistemes actuals i avançar el coneixement i aportar en benefici del bé comú. Lògicament, aquesta incorporació, aquest coneixement, aquesta informació, aquesta integració de la informació permet fer analitzar les situacions de futur, per tant, coneixement de la situació, de la circumstància i permet avançar-se en la presa de decisions sent conseqüent amb el que acabarà passant. A part d'això, doncs disposa, com dèiem, l'objectiu de fet i el més important de l'aportació és que ens permet fer aquesta visualització de la liquidació del tancament de l'operació. Per tant, sabem on anirem a morir si continuem amb aquesta dinàmica. I la representació gràfica, els quadres de comandament, que entenem que són molt interessants per transmetre la informació a tots aquells responsables que han de prendre decisions i que, per tant, se'ls ha de facilitar aquesta tasca. Bueno, aquí doncs, simplement fent palesa la dificultat que vam tenir en el seu moment a l'hora de fer la consulta a través dels mitjans electrònics de la informació publicada en els diferents portals que faciliten informació de caràcter públic. En tot cas, és un comentari que, si convé, en parlem. La difusió dels resultats. Home, nosaltres estem treballant amb articles científics perquè entenem que és una aposta interessant. Creiem que és oportú difondre aquest producte als diferents possibles interessats, aquests operadors que poden beneficiar-se. També en els paquets de software, en els programes informàtics com ara TCQ, per integrar aquest model molt simple, molt elemental, per tant, i que pot tenir un gran potencial. Participació en congressos i estem treballant també en tesis doctorals. I com no amb la docència, és a dir, entenem que una de les nostres, com a docents que som, al final també ens interessa molt aportar el coneixement als nostres estudiants. D'acord? Per tant, fins aquí la presentació. Moltes gràcies per tot. Molt ràpids. Bé, bon dia. Som de la Universitat de Girona. Venim a presentar el treball i les conclusions d'aquesta convocatòria en la que hem participat. Intentarem ser molt respectuosos amb el temps, amb el termini. Bé, nosaltres hem estat treballant sobre el desenvolupament d'una idea que millori el sistema de gestió, de seguiment i de control de costos en el tema d'execució d'obres. Bàsicament per què? Doncs perquè el volum d'inversió en la llei de contractes de les administracions públiques en el tema d'obres i d'infraestructures és molt important. I segon, perquè els resultats econòmics que presenten les liquidacions d'aquestes obres presenten molts problemes i moltes desviacions, malgrat és molt difícil saber de quin import definitivament estem parlant. Per tant, quin és el context de la nostra feina, de la nostra recerca? Primer és el contracte d'execució, el comandament, per passar les diapositives. Company, ja el tenia. Vale. El contracte d'execució d'obra, concretament amb la fase d'execució, ens centrem molt en els resultats econòmics, amb el control de les desviacions i des de la perspectiva del client, és a dir, de la pròpia administració pública, dels tècnics que col·laboren amb la direcció amb l'administració pública per portar-ne el control, la direcció facultativa, o fins i tot en figures com poden ser la d'un project manager. Quina és la problemàtica que hem detectat i sobre la qual hem intentat treballar per solucionar-la? Primer, les estructures o les metodologies que s'utilitzen en el seguiment i control d'obres no han canviat en els darrers anys. Es continuen mantenint bàsicament
les mateixes estructures. És a dir, són controls totalment passius. Expliquen el que està passant o el que ja ha passat. Mai evidencien com pot ser el comportament econòmic de l'obra en el futur. Per tant, hi ha una tardança realment a detectar les desviacions econòmiques que pot arribar a presentar una obra. I això vol dir que els terminis perquè té el client, l'administració, la direcció facultativa o la persona que gestiona l'obra disposa d'un termini relativament molt més curt que no pas si aquestes evidències es haguessin fet abans. Evidentment, el sistema de control i de seguiment de costos, una de les coses que no permet, perquè només reflexa el que està passant, és conèixer o evidenciar realment la magnitud total de la desviació i també quin és l'horitzó probable de tancament de l'obra. Tampoc és d'utilització, no és d'ús continuat, la possibilitat d'utilitzar quadres de comandament que simplifiquin la informació ingent que es genera al costat de tota una obra. Bé, quina és l'estratègia de treball? Doncs, per començar des de la pròpia estructura habitual de seguiment i control de costos i siguent conscients de que es presenten desviacions de producció sobre les partides previstes que estaven en el projecte, que hi apareixen preus contradictoris, que hi apareixen expedients modificats de projectes i que també hi ha una gran informació de decisions que es van prenent i comentant que després portaran aquestes diferències de producció, actes de preus contradictoris, a modificats que es presenten en les reunions d'obra. Tot això integrar-ho en un model que d'una manera molt senzilla i siguent molt respectuós amb l'estructura de control permeti i doni aquesta visibilitat de detectar els problemes abans. És a dir, és el que nosaltres anomenem un control més actiu. Com bàsicament la idea és molt, molt bàsica. Tots els que hem treballat en l'entorn d'obra sabem que els problemes es detecten abans de que s'executin. Per tant, el sistema que hem proposat i que hem desenvolupat és un sistema que permet integrar aquesta informació en el control sense interferir amb ell des del moment que es presenta, amb independència de quan s'aprovarà, de quan es començarà a implantar obra, de que quan quedarà començat a reflectir en el control de certificacions d'obra o de relacions valorades i quan s'acabarà. Per tant, incorpora informació econòmica, no afecta el sistema actual de control econòmic, redueix enormement el temps de detecció en les qüestions més importants, afavoreix el que passarà en el futur amb una evolució, amb una avaluació final de l'horitzó on pot tenir repercussió aquesta decisió o aquesta incidència o aquest acord que es pren a obra, i juntament amb això el que hem fet és desenvolupar un conjunt d'indicadors, magnituds i ratis que faciliten també, ja ho veureu després, doncs,